música, Daniel. Jackson. Quina bronca. Com vols que m'animi així? Un mosquit. En sèrio? Ja. No. Ah, sí. De debò, de debò, que hi ha un mosquit. Bona tarda. Wow, bon dia. Guapos. Salom i Carmeta. Bona tarda. Sara. Bon dia. M'he carregat un mosquit. Mare de Déu, Dani, tu i els mosquits. A veure... És un supercaçador de mosquits. Home... Si voleu un cap a casa... No, no, no. Ja tinc feina aquí a casa. Matant els mosquits... Víctor! Piratilla! El nostre pirata, Víctor! Gran, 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 gran. Bona tarda, Adri. Què tal? Com esteu? Cors de colors! Víctor, una de ron per tots! Una de ron! Foli! Bandidos! Els bandidos són aquí, Víctor! Què, esteu preparats? Confitnats? Esteu preparats per suar la cansalada? Duvidal, Bren, guapa! Hello! Vani, tu suaràs avui? No. No, sí. No, espera avui, que... avui he decidit no suar. Sí, espera, espera, espera que arribi el metabòlic i ja veuràs si suaràs. Mare de Déu, espereu el que toca avui, perquè el Dani avui s'ha animat. No, res, no, res. Digues la veritat, Dani. Ja en coneixeu, res, una mica d'aquí, una mica d'allà, i ja ho tenim fet, això. Com sempre, es tracta de suar la cansalada, llavors ja està però fet, això. Jo no menjo cansalada. Tu menjaràs cansalada a la nit per sopar. És que esteu malalts. So, menys mal que dilluns ja sortim de casa, menys mal. No, bé. No, Bren, material no, només colchoneta, reina. Sí, les estores i ja n'hi ha prou. Exacte. I què més? I us hem preparat una de tamàs, uns tamàs, tamassos, que flipa. Sí, perquè m'he quedat en singular. Dani, crec que hi ha un mosquit a casa. Però se l'acabo de matar. Però crec que hi ha prou. Doncs pues mira, espavila i vés-hi tu. Perquè, sí, de veritat, que tots els mosquits d'aquesta casa entren perquè es deixa totes les portes obertes, amb aquestes finestres. Què? Som-hi! Comencem a escalfar! Bon equip! Va, o ens escalfem amb la Bani, o els mosquits ens escalfaran nosaltres. Administradors! Administradors de mil! Fenomenal estem, David, administradors! Estem a tope, a tope, a tope! Ai, la Magui, ai, la Magui! Quatre minuts per la Magui. Bueno, hem de dir que el Dani Ballart mai es presenta, però bueno, que si de cas ja ho faig jo. Ell és el Dani, jo sóc la Bani. Ah, no, jo, a veure, després de totes aquestes setmanes ja som de la família, total, ja. Total, esteu, o sigui, a casa, esteu ja a casa. Ja està, no res, o sigui, ja amb una presentació el primer dia ja n'hi ha prou. Mare de Déu, mare de Déu, senyor. Bueno, a veure, hem de començar a escalfar, perquè... Vinga, va. A ser la Bani, veig que no té ja ganes està, avui. Ja està. No té ganes. La culpa la té la Bani. No para de... Mira com li fot a la llengua. Va, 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 parlar, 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 ah. Bon dia. Què, fotem-hi o no? Bon equip, som-hi. Traiem comentaris, traiem comentaris. Sí. Família del quart equipo. El som-hi, Ali. Som-hi. M'ha travessat. Som-hi, Dani Ballart. Som-hi. Som-hi, va, som-hi. Ready? Comencem amb un escalfament, com fem sempre. Ja sabeu que aquestes classes que fem el Dani i jo, per si no ho sabeu, doncs us ho tornem a dir, estan adaptades per tothom, per tota la família, tothom pot fer esport amb nosaltres. La cosa és que ens movem, que no estem asseguts al sofà sense fer res, Dani, sisplau. Ens movem? Sí, ens movem. Llavors, la part que faci el Dani, com que és un brutot, doncs el que farem és, la part que faci ell, jo el que faré és adaptar-la perquè tothom a casa ho pugui fer. Quinta mà! Cors de color! Som-hi! Escalfament! Ta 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 ta! Aquí per però bueno, de quina època és aquesta? De la teva? De la millor! De la
sol. ¡Vamos, Disco Inferno! ¡Mira aquí! ¡Satisfaction! ¡Reaction! ¡Hola, inglés, Dani! ¡Es Latina Thunder! Si no el podem fer, el fem amb una marxa, d'acord? Amor, me l'has dit la Dani. Vinga! A mi, saltem. Sense impacte, també! Som-hi!
flexions. A mi amb el genoll i recolzats, una mica més fàcil. Som-hi! Oh, m'encanta aquesta massa, de veritat, eh? Em porta quan era petit. Vinga, tenen 3, 2, 1, 1! Som-hi, ready! Marxa! En 2, 1, passem al lunge. Vinga! Amb bíceps en falta i enrere. Amb salt endavant, som-hi! Vinga, vinga, vinga! Agafa la teva pràctica! Amb nosaltres! Queden 5. Vinga, vinga, una mica més. 3, 2, 1, ready! Ok, marxa! Ara, arriba als burpees. En 3, 2, 1, som-hi! Flexió, salt! Dos cames endavant, salt! I ho faré sense salt, a la planxa i amunt. Vinga, al teu ritme! Som-hi! Daniel, no descansis, eh? Vinga! Running! Marxa! Ara farem plank! Posició de plank! Durant 20 segons! Vinga, va! Abdominals! Som-hi! Vinga! Planxa! Podeu recolzar genolls, una miqueta més fàcil! Volet amunt! Tim, tim! Let's dance tonight! Come on! 3, 2, 1! Ready! Marxa! Ara farem flexions d'espatlla! D'acord? Així i baixant. Mare meva. Així, amb mans i baixant. Amb cap a tocar terra, som-hi. A mi ho feu igual, però recolzeu els genolls. És aquí una mica més fàcil. Tres, dos, un, som-hi, ready. Aquesta posició d'avantbraços a terra, obrim l'altra banda. A mi recolzeu un genoll a terra, l'altre amunt. Ai! Som-hi! Fenomenal! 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 Som-hi, 10 segons, Rani! Mare meva! 10 segons! Tres, dos, un. Finito! Vinga, ara ja ens hem activat. Una miqueta d'aigua aquí. No us oblideu de beure aigua, ben important. Ara anem pel cacau. Anem cap al cacau. Ara sí, una miqueta més intens. Cacau meravellau. Què fem ara? Va, quatre exercicis. Quatre exercicis. Farem 5 repeticions, 10, 15, 20, d'acord? 5, 10, 15, 20, de... Primer, 5 repeticions de burpees, que aquest ja el tenim clar. Després, 10 repeticions, el segon exercici, flexions obertes, d'acord? Per les insercions aquí del pectoral, patir més. 15 de sentadilla ben avall amb salt. Sentadilla ben avall amb salt. I acabarem amb el plank pivot, fent 20 repeticions d'aquest exercici en posició de plank. Pugem el punt en amunt i quedem els nostres malucs a tocar terra. Sí? Quan acabi això, un minut de running. I arremanga't que tornem-hi. Doncs amb mi farem la versió una miqueta més fàcil i si esteu més entrenats, amb el Daniel seguim, d'acord? Vinga, va. Fenomenal, veritat? Fenomenal! Som-hi. Comencem amb 5 burpees. Sí? A mi aquí sense impacte. I no baixem al terra. Quedem aquí dalt. Som-hi. Flexió. Peus amunt. Sap. Som-hi. Queden 3. Ei! Uau!
Molt bé, fenomenal, som-hi! I van 4. I ara... 5. Flexions, 10. Ben obertes. Som-hi. A mi, més tancadetes, les germans, amb els genolls a terra. 10. Va, 1. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 8 aquí. 9. 10. Arremanga't, que hi tornem. Flexió. Squat, perdona. Ben a baix, salt. A mi no tan avall i sense salt. Ai. Som-hi. Vinga. 2. 3. 4. 90 graus, jo, eh? 90 graus. 6. Avall. Vaig a nois. 7. Ahí està. 8. 9. Vinga, vinga, 10. Vinga. Falten 5. Ui, que m'han de les cames. 4 més. 3. 3. 2. 2. 1. Oh. Mare de Déu, això fa mal, eh? Fa mal. Som-hi, plan pivot. Som-hi. 20.
som-hi. Beu aigua, tot i que no tenim set, no passa res que no tingui set. Beu igualment aigua. Salut, aquí! Acaba de trencar una dent. Que gran. Sempre lesiono. Som-hi? Queden 5, 4, 3, 2, 1. Comencem amb els burpees, 5 burpees. Som-hi, Bani? Sí. Som-hi, 5 burpees. Let's go. Vinga. Som-hi. Vinga. Deu flexions.
10. Déu, Daniel, com subes, mare de Déu. No, a tu no. 11. Jo no. 12. Jo sóc una princesa i no subo. 13. Guaita! Que torna la Tina Turner! Mare meva. 15. 16. 17. Que dur. 18. Som-hi! 19. Un minut. Som-hi! Sí que surt, sí que surt. En un minut s'acaba això. Oh. Vinga, més ràpid. Nat Boix. Som-hi. Nat Boix i l'Ime. Ja. A la banda és que només li agrada la batxada. No és cert. Ah. Mentira. Ah. Però jo no havia nascut amb aquesta música. Això és veritat. Jo no. I jo tampoc. Tutankamon! I jo no. Jo estava a terra de Tutankamon, però ara ja no. Se t'ha enganxat a mi. Queden 15 segons. Mare meva. Vinga, vinga! Més ràpid! 5, 4, 3, 2, 1, fora! Aigua. Recordeu, no sou cactus. Beveu aigua. Doncs no, no hem acabat encara, Daniel. Molt bé, equip. Molt bé per això, perquè déu-n'hi-do, Recordeu, recordeu que sobretot al principi, si no esteu acostumats a fer exercici físic, seguiu-me a mi, comenceu per mi, com començo jo, i després, mica en mica, mica en mica, anireu fent. Aneu apropant el Dani i mica en mica anireu pujant la intensitat, però poc a poc per no lesionar-lo. D'acord, equip, no hem acabat. Ara anem a per una part una miqueta més muscular. Anem a treballar una miqueta les cames. Un moment, que és que no puc ni respirar. Anem a començar amb els squats. Anem a fer squats. Ok, sí? Anem a treballar el que és la cama i l'úti. També donaré opcions perquè tothom ho pugui fer sense dolor als genolls, no ha d'haver dolor als genolls. I després acabarem amb una tanda de superabdominals. Molt bé. I a les 8 de caminar. Clar que sí, per què no? Sí, amb les cames tal com ens les deixarà ara. Mireu, no passa res, perqué això és energia. Salut! Contra més energia, més energia, més energia. Vinga, energia, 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 a tope. Salut! Cops de colors! Va, últim grupet d'aigua. Dona'm batida. Som-hi, anem a treballar cames molt atents a la posició dels malucs i dels peus a terra. Molt bé, els principiants. O si tenim alguna patologia als genolls. El que podem fer és a casa agafar-nos o col·locar les mans a sobre del sofà, a sobre d'una cadira, d'acord? Llavors aquí, amb les mans, us aguantaré una miqueta sobretot l'equilibri. Si ja esteu acostumats, el millor és treballar sense agafar-te enlloc amb el teu propi pes. Peus en línia amb les caderes, des d'aquí. Obre una miqueta les puntetes dels peus i anem a baix. 15, 1, el que rima, 2, molt bé. 4, 5, la cadera en línia amb els genolls, els malucs. Ahí. Molt bé. Som-hi. Vinga, vinga, vinga. 11, 12, el culet ben enrere. 13, vinga, som-hi, vinga. 14 i 15. Ara obrim els peus. Punta, punta, taló, taló. Una miqueta més obert. Tornem a obrir una miqueta les puntes dels peus i 15 més. Una, dos, estira l'esquena, tres, pit en fora, quatre. T'agrada aquesta cançó, eh? Sí, m'encanta. Ah, clar, aquestes són les teves. Sí. Mariana, ja he pisat, vuit, nou, deu, malica en dintre, estira l'esquena, onze, dotze, tretze, catorze,
taló punta, cames ben obertes, les puntetes dels peus obertos 45 graus i 15 més. Som-hi. 1, 2, 3, let's go! 4, 5, 6, vinga, 7, tenes recta, 8, intenta, intenta, 9, intenta arribar a 15, 10, 11, 10 està molt bé, ja s'hi arriba, 12, 13, 14, ok! Equip, agafa l'estureta, el posem a terra, anem a fer dos tipus d'abdominats i anem a ballar una miqueta, sí? Amb aquesta cançó, precisament. Ah, o sigui que l'estoreta és per tu aquesta, no? Sí, clar. I jo a terra. Ah, menys mal, però aquesta és meva bandida, la vermella és meva. Serà dolenta. Me l'he quedat. Aquí, mireu aquí. Sí? Flexioneu genolls, talons ben a prop de l'esquena, del bolet, mans darrere del cap i de aquí anar a l'espalo. Una, dos, anem a 15. Tres, quatre, 5, 6, 7, no corris, 8, 9, mare meva, 10, 5 més, 1, 2, i que va, 3, 4, ara, pugem les cames, les mans, principiants, a sota del culet. Ara, que no es veu. Ara, ara. Aquí. Ok? Els que porteu més temps, les mans al costat de les caderes. Cap repulsat, genolls cap al pit, exhalem a l'aire, traiem a l'aire. Amunt, trec a l'aire. Una, dos, vinga, som-hi. Tres, dos, quatre. Ok, are you ready? Vinga, Daniel, dona'l el play. Som-hi, equip, que ja ho tenim. Cors de colors! Vinga, vinga, vinga. Ready? Intenta seguir-me. Fem genoll, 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 trepitxo, trepitxo davant. Un, dos, un, dos, un, dos, un, dos. Sembla que estàs trepitjant formiga. Estic trepitjant ous. Mira, mira ara. Un, dos, tres, quatre. I... Un, dos, tres, i... Ei, treball cardiovascular. Un altre, un altre. Un, dos, tres, stop. Una altra, un, dos, tres, stop. Avioneta de cristal. Un, dos, tres, stop. Un,
aquí. A ver, Daniel. Esa cadera. Maluza, se va en cadera. Ahora, ahora, mira eso. Un, dos, dos. Un, dos, dos. Un, dos, dos. Un, dos, dos. ¡Hey! Un, dos, dos. Venga, venga, tú miras aquí. Un, dos, dos. Un, dos, dos. Marta, Joan, gràcies per... Gràcies.
gran part d'aquestes cançons. Sorpreses que aquestes cançons ens donen vida. Quins grans records. Quines festes. Aquí passarem. Sorpreses, que ho heu passat molt bé amb nosaltres. Nosaltres hem gaudit molt. Así que res. El hierro termina. Ve la Merit, que diu. El mateix ritme que jo. Merit, tu millor segur. Super d'aquí. Marta, no, li digues allà. Estan amenaçant a l'administrador. Què diu l'administrador? Que més val que estiguin, li diuen a l'administrador. Administrador, administrador! No. Música brutal, gràcies! Ué. Han estat tots remembers, uns records fantàstics de quan érem més joves. Pirata! El Víctor és el nostre Peter Pan! Gràcies a tots per ser-hi. Ens veiem la setmana vinent. I, bueno, el Dani suposo que sabrà ballar una miqueta millor, o no? Jo vaig millorant, jo vaig millorant. Amb així coordinació, que segur. Així que res, ens tornem a veure. Gràcies per ser-hi a tots, guapos. Isabel és pràctica! Adéu, carinyets! Adéu, administrators! Administrators, gràcies! T'estimem, administrators! Adiós!